Moltes gràcies i bona tarda. Ens trobem aquí per parlar de la grip fa ara un segle. La grip és considerada la pandèmia més gran de la història de la humanitat i causà més de 50 milions de morts. Les tres onades de la gran grip van ser de març a juliol del 18, de setembre a desembre del 18 i de febrer a l'abril del 19. En aquesta xerrada contestarem a dues preguntes. Hi havia grip a Reus? Ta-ta-ta-xin. Què factors van sumar o restar al contagi? Quan a la primera pregunta farem un estudi demogràfic, quantitatiu, descriptiu. Primera part farem l'estudi demogràfic de la variable demogràfica mortalitat per veure si hi ha una alteració en les dades de defuncions. I després farem un estudi epidèmic i ens aproparem per veure com funciona la malaltia de la grip. Si la ciutat amb més número d'habitants després de Barcelona, en aquest moment, en 1918, tingués la grip, què hauria passat al seu voltant? Passem a la primera pregunta. La tendència de la variable demogràfica mortalitat. En dades del cens, es pot veure com és l'evolució de la població a Reus comparant-la amb Tarragona ciutat. Aquí tenen els anys, des de 1497 a 1930, la gran pujada del segle XVIII i XIX, i després ja que comença una mica a comparar-se amb Tarragona. Però sempre té més població a Reus. Amb les piràmides d'edats, gràfic específic del demògraf, es pot veure com funcionen les variables naixements, defuncions i migracions. Homes i dones, separat, i les entrades i sortides és com si hi ha una epidèmia, entren cap a dintre, si hi ha immigració o immigració, etc. Per aconseguir les dades de la variable demogràfica mortalitat, hem fet una recerca i adequat unes correccions per donar validesa a les fonts i que les conclusions siguin fiables. Surto del tema per veure una gràfica històrica de les defuncions a Reus. Això són dades d'un projecte de recerca que estem fent en la Rovira i Virgili, de registres parroquials. S'ha fet un buidatge des de 1500 fins al 1880. El vermell és l'evolució de les defuncions en números absoluts. Són dades que estan agafades dels arxius de l'Església de Sant Pere, de Prioral, i de la Catedral de Tarragona. Aquí veiem com és la història de Reus, les guerres i epidèmies, les guerres del 1540 i 1800, i com va afectar. Per a les dades del principi del segle XX, que no hi són publicades, també hem de buscar-les, netejar-les una mica i que siguin com la realitat. S'ha d'aplicar dues correccions que són molt importants, perquè al principi del segle hi ha coses que no es veuen. No? Primer hi ha un subregistre de les nenes. A vegades les nenes, les dones, els pares, quan morien, no les posaven al registre. O en el cens de població tampoc posaven les nenes, solament els nens. ¿Vale? Després hi ha una mala declaració de les edats amb una atracció pels anys que acaben en 0 o en 5. Vostès mateixos, jo tinc 40, 55, 80, però els 82 i mig, llavors això costa quan tens una evolució de la població, edats per edats, dius, ui, per què tothom sembla que acabi en 0 o en 5? Doncs s'ha d'amagar una mica, s'ha de netejar una mica perquè quedi bé. S'han corregit aquestes errades amb un senzill mètode estadístic i després de fer una mica de neteja de les dades, s'han preparat unes taules de mortalitat agafant el moviment de dades demogràfiques que tenim a la província de Tarragona.
Tot això no vull que ho entenguin de seguida, vull que confien en que els presento les dades i amb l'esperança de vida surten aquestes gràfiques. La ratlla groga seria l'esperança de vida de les dones a Reus. Mireu quina altura té. Les dones tenien molta esperança de vida. En aquesta gràfica es fa una comparació entre les dades de l'Estat espanyol, Catalunya i Reus. I les dades de Reus són molt altes, molt elevades. L'esperança de vida a Reus és molt bona a principis del segle XX. Si fem un tall, on està la fletxa aquesta, 1918, veurem què ha passat al 1918, en quant al sexe i a l'edat, i si hi ha més defuncions o no defuncions. En dades d'anuari estadístic estem veient homes i dones. El vermell són els homes. El 1818, homes i dones. Veieu que hi ha una alçada, una elevació? Les edats són les que estan a baix. No he posat la mortalitat infantil. He començat l'eix d'abscisses amb dos, l'edat dos. Per què he tret la mortalitat infantil? Perquè me sobrelevava aquesta mortalitat, perquè era molt alta en aquell moment. Llavors no es notava representada el que havia passat al 1918. ¿Vale? Com veieu, hi ha una sobremortalitat d'adults joves, gent que mor entre 20 i 40 anys. I a les dones passa el mateix. He fet una comparança, això és l'evolució del 18, 19, 20, 21. I ja veieu com va el 18. He fet una comparança del 18 en homes i dones. I és molt similar. Què vol dir això? Alguna conclusió? Les dades demogràfiques mostren que hi ha un accident històric que pertorba les estadístiques de defunció a l'any 18. A Reus, l'esperança de vida, també a Catalunya, es va elevar des de 1900 en només 3 dècades en gairebé 20 anys. També descendeix simultàniament l'índex de fecunditat, fet que arriba a alarmar els demògrafs catalans com Vandellós. Doncs aquesta fecunditat era, en les condicions de mortalitat de l'època, molt escassa per assegurar el recanvi generacional. D'aquesta manera, el creixement de la població a Catalunya, a tot el segle XX, passa a ser protagonitzada per la immigració. A les gràfiques sobre evolució de la mortalitat que estem veient i de la població que hem vist, s'observa que l'accident històric de 1918, encara no sabem si és grip, sabem que hi ha una elevació de la mortalitat, no? Encara que afecta amb força la població, va baixar l'esperança de vida d'homes i de dones, però té una repercussió molt breu en el temps i a la població de Reus es va recuperar molt ràpidament. Si veieu, al 19 ja no passa això. Ni al 20, ni al 21. Ni al 17, ni al 16. Si les defuncions del 18 van tenir un impacte molt greu a Reus, en termes comparatius major que a Catalunya i en el conjunt d'Espanya, en anys següents, des del punt de vista demogràfic, van ser especialment suaus. De seguida es recuperen els nivells de mortalitat baixos que posseïa fins llavors. Molt diferent del comportament de les províncies del sud d'Espanya, on aquesta crisi afecta menys, però són pitjors les conseqüències, allargant amb molts anys la seva postcrisi epidèmica. Al 19, al 20, 21, 22, 23, 24 i 25, al sud d'Espanya encara hi ha molta mortalitat, hi ha molta epidèmia. Un escrit del meu amic doctor Frías Roig i d'altres que estem aquí valora la nostra recerca demogràfica. Diu, però aquestes petites epidèmies, les que siguin, no parla de la grip en concret, fueron totes de curta duració i sin tomar nunca ninguna precaució ni medida profilàctica. Les epidèmies que hi havia per aquí, per aquesta zona del Baix Camp, de Reus,
por parte de las autoridades se extinguían fácilmente, no reproduciéndose jamás, hasta que eran importadas de nuevo de otras poblaciones en donde existían dichas dolencias y por tanto estaban infectadas, pudiendo cada vez poder profetizar unos días antes de aparecer el primer caso la invasión de tal o cual enfermedad de carácter contagioso, siendo posible, cada vez que tuvimos casos de dichas enfermedades, comprobar el primer caso importado y el punto de su origen. ¿Cómo funciona la malaltia de grip? Problemas per fer una recollida de dades. És veritat que aquestes defuncions del 18 que hem trobat són de la grip? Aquest és el Jacques Bertillon. La causa de mort per a nosaltres en aquest treball és l'element clau per veure si hi ha grip a Reus de l'anàlisi demogràfica de la mortalitat. El factor determinant i directe que explica el nivell de la mortalitat aconseguit per una població. Fins al 1900 és molt difícil fer un seguiment d'una malaltia. Al segle XVIII comencen les classificacions de malalties, però ja sigui per la poca infraestructura de l'època o per la mínima importància que es donava a la recollida i publicació de dades estadístiques, cap país sembla haver-les utilitzat. Com surt la grip escrita? La grip és grip, grip P, amb dos P's, grip. Influenza, en les estadístiques militars he mirat diverses i no posa grip, posa influenza. Flu, perquè com que venen d'altres països, anglesos, la flu. Febre, pneumonia, bronquitis, i tot això a vegades és grip, a vegades no, tal. En Jacques Bertillon és un demògraf estadístic que a finals del segle XIX li van encarregar fer una classificació internacional de malalties que ha continuat fins ara amb alguns canvis a vegades difícils. La nova nomenclatura de Bertillon és considerada com l'antecedent directe de la classificació internacional de malalties actuals. Per què és important això? Perquè per fer un seguiment d'una malaltia, en aquest cas la grip, que l'estudiarem des del 1900 fins al 1930, hem de veure com canvia de classificació, d'agrupament i de revisió. Estudiarem les tres primeres, la classificació de Bertillon de 1893, la primera i la segona. La font d'informació de partida és el Butlletí Estadístic de Defuncions, que publica les seves dades en el llibre Moviment Natural de Població, Anuari Estadístic. La grip apareix dintre de malalties respiratòries. En un altre moment surt com a malaltia infecciosa i també com a malaltia mal definida. A més d'això, en aquestes estadístiques i agrupaments publicats, a vegades surt les malalties de forma irregular. Surten com el total estatal, surten per a províncies, surten com per a capitals, surten per a ciutats grans. És molt difícil fer una sèrie contínua de causes de mort. La nova nomenclatura, la del Bertillon, presentada en un congrés, va fondre les malalties epidèmiques com un subapartat de les generals. La grip és una malaltia epidèmica infecciosa. A Espanya es recull aquesta classificació, la de Bertillon, i es comença a utilitzar el 1900. Tenim un any d'aquesta classificació, després ja canvia de nom. La primera revisió va tenir lloc a París, en 1900, i aquesta no va introduir grans canvis pel que fa a l'anterior. Hi ha petits canvis interns, desapareix la llista intermèdia, l'abreujada, etc. La segona revisió, que és la que dura des de 1910 fins a 1930, 20 anys, i agafa la grip, té modificacions més grans dintre de la llista. ¿Vale? Com a anècdota, que ja es veu, entre 1900 fins ara tenim 10, 11, 11 classificacions internacionals de malalties. Clar, això està bé perquè els avanços científics mèdics van canviant,
perquè la difusió, la divulgació dels estudis epidemiològics també van canviant, no? Però la grip ha continuat canviant de nom, d'agrupació. A vegades és per la part anatòmica, respiratòria, altres vegades es posa en la classificació etiològica, infecciosa, altres vegades s'ha posat en un altre moment, o sigui, va canviant. I no es posa grip, sinó que posa altres noms. Llavors és molt difícil fer seguiment i fer i dir, hi ha grip? Doncs no sabem de tot si hi ha grip, més o menys. Les diferents nomenclatures internacionals de malalties que s'han vingut elaborant al llarg del segle, tot això, han suposat la ruptura de les sèries entre unes revisions i altres. Els encarregats de fer les classificacions s'han preocupat de l'agrupació de malalties seguint els coneixements mèdics i els nous diagnòstics aconseguits en l'època sense escoltar els estudis històrics i altres recerques. En quant a la grip, a principis de segle, el que he explicat, no? Ha canviat d'agrupació. Nosaltres l'hem sumat al grup d'infeccioses epidèmiques i hem fet un estudi de l'evolució de totes les malalties que tenim aquí a Reus. Dintre de les epidèmiques hem posat la grip. Un altre punt que em sembla molt important de les malalties infeccioses epidèmiques: els estudis sobre història de la medicina adverteixen de l'existència d'algunes malalties anomenades socials que van tenir un pes específic important a principis del segle i no obstant això no s'assenyalen sempre com a primera causa de mort. Són aquelles malalties infeccioses que poden provocar un aïllament per a la família, per part de la societat i del poble on viuen. El subregistre d'aquests tipus de causes infeccioses apunta cap a la no declaració de diarrees i enteritis dels nens i d'altres malalties epidèmiques, com foren la grip i la tuberculosi. Actualment, el Valentí Fuster, el 2010, ha donat successives conferències sobre el gran impacte de la sida en algunes societats, malaltia que també pot generar aquesta discriminació de la societat cap als que la pateixen, produint-se en conseqüència un cert subregistre o emmascarament d'aquesta. O sigui, a més tenim un subregistre i un emmascarament. La grip apareix a les tres classificacions anteriors, a la de Bertillon, a la primera i a la segona, amb diferents noms, però la segona ho fa com a grip, per això és més fàcil seguir l'estudi. El percentatge de malalties infeccioses que hem vist a Reus és aquesta i mostra una davallada de les malalties infeccioses, sent a Espanya la primera causa de mort la tuberculosi, després la meningitis i després la grip, i a Reus, bueno, això, epidèmiques i després la tuberculosi i la meningitis. En totes aquestes dades van forçar una mica i van estudiar què havia passat al 1918 i van veure que la causa primera era la grip. Això és un muntatge d'una gràfica, és la reconstrucció de la grip a Reus amb estacionalitat a l'any 18. A Reus la grip més forta en quantitat va ser la segona onada, la que va tenir lloc entre setembre i desembre del 1918. Després va ser molt fluixa. La nostra gràfica, que compara també a Nova York, London, París, Berlín i tal, la nostra gràfica és recolzada pels mapes de la grip per províncies de la doctora Beatriz Echeverry, on la província de Tarragona segueix el perfil que diu la nostra gràfica. Si veieu, la província de Tarragona, el summer 18, l'estiu del 18, és molt baix, va començar a setembre, després es dona una miqueta a gener, continua però és molt fluix, i aquí posa una mica on posa Camis és res, és el sumatori de totes les... Com veieu, Catalunya té poca grip, té més Girona i Lleida
i Tarragona molt poquet, no? Un resum descriptiu de la grip a Reus mostra que l'augment de defuncions del 18 és produït per una causa de mort, que és la grip. Vale? Al 19 no tenim aquestes morts ni aquesta causa. A més, afecta persones voltant als 30 anys, tant a homes com a dones, adults joves. Hem buscat diaris i hem vist algunes esqueles posar registre civil. De funcions. Maria Domene, tal, 29 anys, bronconeumonia. Providencia Matamoros, 23 anys, pulmonia gripal. Antonio Sintes, 42, bronconeumonia gripal. O sigui, hi ha moltes malalties, però ja veieu una mica l'edat, no?, d'aquesta gent, que són tots de 30 anys. Això és per il·lustrar que el que estic dient és, reforça una mica. És possible que la gent gran d'aquesta època presentés alguna immunitat adquirida d'alguna infecció prèvia per un virus de grip similar. Els nens era tan alta la mortalitat que potser no es va comptar com a grip. Els adults joves, de qualsevol treball i nivell social. Alguns científics expliquen que pot ser que hi va haver més epidèmia perquè aquesta població contagia més que no els nens. I també sembla que el contagi més gran sigui a la ciutat que no als pobles. A Reus va morir un total d'unes 50 persones de 30 anys. Aquí he fet una comparació d'algunes dades de la grip del 18, total de defuncions d'un tant per cent. És molt senzill, aquest, no? Però ja es veu a Reus, si van morir 50 persones, 500 defuncions, doncs el 8%, de Tarragona, de Barcelona, de Lleida, Girona, Madrid. També vull fer una explicació, perquè aquestes dades són del 18, i la grip més forta de Lleida i Girona va ser el 19, o sigui que això encara va pujar una mica més. ¿Vale? I la grip més forta a Madrid va ser també el 19, o sigui, ja teníem unes dades molt altes de mortalitat al 18 i va continuar el 19. El primer mort que es va trobar aquí de la grip es va notificar el 15 de setembre del 18, a València el dia 13. El contagi pot estar, s'ha parlat molt de la grip, jo ara no volia entrar molt en la paraula grip, he parlat una mica més amb el Jaume, dic no vull entrar en la grip espanyola, bueno, jo crec que ja tothom sap una mica que no era espanyola, sinó que era d'altres llocs i tal, bueno, vam posar això perquè els espanyols posaven al diari, hem tingut grip, bueno. El contagi pot estar aquí a Reus de les persones que van venir, que eren voluntàries catalanes, que van tornar de la Primera Guerra Mundial. Catalans van anar 3.000 i van tornar. Molts d'aquestos estaven molt malalts. I també de la nova línia ferra que es va construir entre Tarragona i Reus, el tramvia, que aquest any justament es va innovar. Sembla també que faltaven mesures sanitàries i millor divulgació del que s'havia de fer per part de l'administració pública. Van imposar la declaració obligada de malalties de la grip, però no l'aïllament, i tampoc decisions particulars van ajudar. He agafat un retall també d'una publicació d'un diari que parla de reunions a Barcelona de metges, i aquí diu, i que encara reforcen més el que és l'interrogant d'aquesta grip, d'aquest virus, no? Diu, el doctor Turó historió la epidemia actual en sus puntos bacteriológicos. Su conclusión puede condensarse fácilmente en el desconocimiento de la gente y el vehículo de la infección y de las condiciones en que ésta evoluciona. Respecto de la gripe, con dos P's, ya lo veis, el doctor Turó afirma que nos hallamos lo mismo que respecto de la peste o del paludismo se encontraban los médicos 50 años atrás. Hoy se combate con eficacia completa la peste, porque se sabe que es por las ratas, da, da, da. Nada de eso se sabe de la gripe, añadió el doctor Turó, y no rebaja, antes enaltece al estudioso honrado la confesión de su ignorancia. Pues que bien que es que no se sabía con fer
tampoc s'aïllava, no? La segona onada, la de setembre a desembre, és la que va impactar més a Reus, no? I en tot Espanya això va ser una elevació de la mortalitat de 200.000 persones. Amb un tall generacional, els demògrafs parlem d'un tall transversal, perquè estem parlant ara d'un calendari cronològic, i després un tall generacional. Si aquestes persones han patit la grip, què ha passat abans? Doncs amb un tall generacional, aquest grup d'edat de 20-40 anys són els que venien de la Guerra de Cuba o havien nascut a la Guerra de Cuba en unes condicions molt difícils. I van anar a la Guerra Civil perquè són els que tenien entre 40, 60, 50 i van tenir una postguerra molt dura. O sigui, que per parlar de patiments, aquest grup d'edat va patir molt. Un altre gràfic, tret de l'anual estadístic, on es veu l'evolució de la grip, diu que l'evolució està posada una mica en les punxes que surten, no? Ja es veu que el 1918 la grip de setembre, octubre, novembre va ser molt dura, no? Bueno. I un anunci al diari, perquè com que no sabia moltes coses i no sabia què fer-se, doncs la gent reia una mica, no? Desinfectat de la nariz, defendiéndola contra el libre acceso de los elementos microbianos a las vías respiratorias y evitaréis infaliblemente todo contagio epidémico. Aplicad en vuestras fosas nasales unas gotas de bálsamo nasaline y resistiréis a las infecciones gripales. Y los que ya las habéis adquirido, las combatiréis con el mayor éxito y rapidez. Toma. El bálsamo nasaline es el único y verdadero talismán antiepidémico. Aquest és el diari de Reus, eh? 1918, el diari de Reus. Però hi ha diverses coses, eh? O sigui, ho dic perquè això és la veritat, és el que va passar. No sé si m'he saltat alguna cosa o ja... Sembla que ja me'n vaig al meu amic. Què factors van sumar o estar al contagi aquí a Reus? Amb una correlació lineal, directa, es troba que tres són els factors que impacten a la grip del 18 a Reus. El triangle està format. Una ciutat amurallada per l'higiene. I en aquest moment, l'Evarist Fàbregas havia donat suport a l'obra del metge Doctor Frías. Reus era una ciutat que tenia nivells elevats de salut pública i qualitat de vida. Es notava en la seva esperança de vida. La neteja, l'aire lliure, el sol, les quarantenes, l'aigua neta, rentar-se les mans, estava formant part de la societat de Reus. El doctor Frías també explica la seva tesi que el vent del Baix Camp, sobretot on ell havia treballat, però de tot el Baix Camp, el vent bufa de oest a est, o sigui, de terra al mar. Potser els vectors del Baix Camp surten cap al mar i no infecten l'ambient. També hi havia mides sanitàries de l'època. He fet un altre retall d'un diari també, no?, que diu: se acordó comunicar al alcalde de Tarragona i al president de la Diputación para que se instale un hospital para los atacados de la gripe en la provincia y en la capital. Recordar que los establecimientos de subsistencias no envuelvan los artículos en papel de periódico, sino en papel blanco, que antes de barrer las calles se ríen con agua de mar o desinfectada, etcétera, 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 ¿no? Hi ha moltes coses sanitàries que es van dient, ¿no? Però bueno, aquí ja s'havia agafat, això ja es vivia una mica. La nostra ciutat també era una ciutat amb cultura. He fet dos estudis. Per una part, el nivell de les nenes. Les nenes que anaven al col·le a Reus era de les dades més altes de les ciutats que tenim al voltant i d'altres ciutats d'Espanya. El 60% de la població, de les noies, de les nenes, estaven escolaritzades. D'aquí van sortir també idees artístiques, culturals, socials, sanitàries capdavanteres. Una societat sensible amb les necessitats dels demais. Gaudí, Fortuny, Tapiró, Miró, Vandellós, Frías i Roig, bueno, de Reus i voltant, eh? Sé que he ficat algun que no és d'aquí proper, però bueno. Una ciutat ben alimentada. Fruits secs, oli, peix, fruita, vi.
amb una combinació directa entre nutrició, sol i esport ben dissenyades. Tot això va fer de la ciutat de Reus, amb grip, però forta per recuperar-se ràpidament. Al gener hi havia molt poca grip. Frenant l'epidèmia, no hi havia contagi, i continuar la seva expansió. En aquell moment, a Reus s'havia establert els ponts per dedicar tot l'esforç a resoldre els problemes socials de l'època. Actualment, molt similars, medi ambient i l'ajuda als grups poblacionals vulnerables i fràgils, les dones, la gent gran, els nens, els discapacitats. S'ha fet molt per resoldre temes de salut i benestar, però tinc la sensació, amb aquesta recerca, que encara hem de treballar millor i per a tots. Respectar el medi ambient i preocupar-nos més del benestar de la societat, individual atenent a lo personal. Els resultats es recolliran amb el temps. Moltes gràcies.